la resposta dels estats europeus en particular i sobretot de la pròpia Unió que ha estat incapaç de gestionar una crisi, una crisi a la qual qualsevol de les persones eh, pot estar-ne subjecte passiu, per tant tots nosaltres podem ser refugiats algun dia, segons com vagin les circumstàncies, ha estat una crisi que no s'ha respost de la forma que no solament moralment sinó també legalment correspondria a Europa tenim una decepció sobre el paper d'Europa en el món, però que no s'ha de resoldre dient menys Europa, sinó més Europa. Una Europa que està vulnerant no solament principis legals als que m'he referit, sinó també aquells aspectes que van fer de l'Europa aquell espai, diguem-ne, de llibertat i de respecte als drets humans que formen part del seu, de la seva pròpia Constitució, de la seva pròpia naturalesa. Des d'aquesta perspectiva, la ciutadania ha donat una lliçó i, per tant, a Catalunya, demanda el silenci de l'estat espanyol, que no ha configurat aquesta crisi com una de les seves prioritats. Només cal veure que en el pacte del PSOE i Ciutadans es va dedicar ni més ni menys que una línia i mitja a abordar aquesta problemàtica. Ens han pes a les administracions públiques, i en particular a Catalunya, crear aquest comitè del qual tinc la satisfacció de coordinar i ajuntar totes aquelles institucions públiques, tant les locals com la pròpia Generalitat, i també les entitats socials, a configurar diversos grups de treball que estem abordant la problemàtica des de perspectives diferents, des de la perspectiva de la salut, els traumes psicològics derivats dels conflictes bèl·lics, de la joventut, de la gent gran, de l'acolliment, del que forma part dels programes de sensibilització en aquest comitè. En aquest comitè estem treballant conjuntament més de 80 actors per configurar aquesta resposta que finalment s'ha vist reflectida en una proposta concreta del govern català d'acollir amb caràcter immediat 1800 persones i en el decurs d'aquest any de 4500. Aquesta proposta s'ha fet arribar tant a la pròpia Unió Europea com a l'Estat espanyol amb la perspectiva i amb la il·lusió que s'ha abordat aquesta proposta, és a dir, una proposta emergida d'aquesta ciutadania responsable, d'aquesta administració local que ha donat un exemple, jo crec, i d'un govern català que, malgrat les dificultats competencials, no oblidem que aquest tema depèn de l'estat espanyol, ha volgut eh, reforçar la seva posició de lideratge a Catalunya utilitzant totes les eines que li permet l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per tant, decepció europea, però resposta, la resposta ha de ser més Europa, més Europa, més Europa.